Demà la Model ja la podran trepitjar els barcelonins. S'obrirà per primera vegada en 113 anys a la ciutat, però abans ha estat el torn de les autoritats. Ells han estat els encarregats d'inaugurar la Model Ens Parla, és a dir, les visites guiades que fins al 26 de novembre permetran a tothom qui tingui cita prèvia conèixer què va passar durant més de 100 anys en aquesta presó més antiga de Barcelona. La inauguració la va encapçalar el president Puigdemont, acompanyat de l'alcaldessa de Colau i el conseller de Justícia, Carles Mundó, que també van recórrer l'exposició 13 històries de la Model. L'acte va tenir inclosa l'actuació del cantant i diputat de Junts pel Sí, Lluís Llach, que va tancar la jornada cantant l'estaca a capella. Posem punt i final a un edifici ignominiós per la història de la ciutat i del país. Uns murs que ens recorden un passat que volem deixar enrere, però que no volem que caiguin en l'oblit. És un bon motiu, un bon itinerari per reflexionar sobre quina política penitenciària ha de tenir un país que es vulgui considerar decent. 7 de cada 10 interns que compleixen condemnes a les presons catalanes no reincideixen. És aquest el propòsit d'una veritable política penitenciària, no és la repressió.